la porta, la porta, la para ti porta. Alza un bacio, la porta, la para ti porta. Tenim dos objectius: innovar, crear i aprendre fent el que més ens agrada, que és tocar la percussió. Però la percussió a Catalunya cada dia va més i més, i convido a tothom que s'apunti a alguna banda de percussió perquè visqui aquest món que és tan fàcil. Hay un montón de bandas, pero aún así se conoce muy poco. La cuestión es que el objetivo es que la gente se lo pase bien y disfrutar el máximo posible tocando. Seguim una mica transportar o recrear el folklore que es dona a Salvador de Bahia. Bé, doncs el panorama musical, realment hi ha molta oferta, diguéssim, hi ha molts grups diferents que fan coses molt diferents. Molaria potenciar-ho més aquí a Catalunya i fer que tots junts fer una mica més de pinya, en comptes d'anar cadascú la seva bola, intentar agrupar-nos més i fer més problemes. Animar.
mar y que se lleven un buen recuerdo de ese momento que han pasado por nosotros.